basat en la memòria oral, una eina d'investigació poc utilitzada, i que és senzillament escoltar la gent de més edat que ha viscut en pròpia pell història. Història, històries que ens afecten a tots, que és l'història col·lectiva. En aquest cas, els contrabandistes de la llibertat són persones que van ajudar a altres persones que en moments difícils, en conflictes bèl·lics, havien de fugir per salvar les seves vides. Hi ha passadors de l'època republicana, de la gent que fugia de Franco, en aquest cas són la gent que fugia dels nazis. Eren persones que havien de marxar, els anava la vida, jueus, francesos, militars aliats, que havien de marxar de la França ocupada, i l'única manera de poder sobreviure, perquè tot el continent europeu estava ocupat, era marxar cap a Espanya. A Espanya hi havia el consulat, els consulats aliats, i el més proper era el de Barcelona. Per tant, tothom sabia que l'única porta oberta que quedava a Europa eren els Pirineus, i tot i que pot semblar paradoxal entrar a Espanya, que era un règim totalitari de Franco, buscar la llibertat, realment era així. Era l'única via que quedava per poder arribar fins al consulat britànic, americà, polonès, el que fos, i a partir d'allà la gent que fugia dels nazis podien, sota xupluc diplomàtic, poder continuar doncs, la seva fugida. De fet, quan treballava altres temes sempre d'exili, per tant, sempre vorejant la frontera, m'havia trobat ja alguns passadors que encara eren vius, m'havien explicat retalls de la seva vida, em semblaven històries sempre al límit i prou interessants, no? Per tant, de seguida vaig tenir molt clar que el llibre aniria de passadors, perquè anem contra el rellotge biològic, ens queda poc temps, s'estan morint tots, i de seguida vaig començar a buscar doncs, amb els meus contactes de frontera persones que haguessin fet de passadors. A partir d'aquí vaig anar cavalcant un testimoni amb l'altre i vaig anar recopilant informació directament d'ells, no? I del seu context, i va ser aleshores que vaig anar sumant testimonis personals fins que vaig poder fer el llibre. El que fas primer és un buidatge bibliogràfic per saber realment el context històric quin és, no? Hi ha hagut altres historiadors que abans que jo han fet llibres sobretot les xarxes d'evasió, que és l'organització que hi havia a la França ocupada basada molt en la resistència francesa, que aguantava l'invasor doncs, de sota mà. Però realment penso que el més important era anar a buscar aquests passadors i que m'expliquessin directament el que ells havien fet. Sempre es pot aprendre de la història perquè la història sempre és cíclica. O sigui, tu a vegades veus coses de fa 100 anys que gairebé ens podrien fer entendre moltes coses del present, no? Situacions que gairebé són iguals. En aquest cas, crec que la lectura que es pot fer d'aquest llibre i d'aquests personatges, d'aquesta gent que van viure en primera línia el que és una ocupació nazi, amb tota la vessant més salvatge del mot, no? De la invasió, perquè els nazis van arribar a un nivell de crueltat gairebé inimaginable, és que, malgrat que van ser ocupats i que van haver d'estar molt de temps callats i quiets, perquè hi havia doncs, el govern de Vichy, que era col·laborador dels nazis, la gent va saber doncs, reaccionar, no? I que a títol individual moltes vegades aquests passadors el que fan és que reaccionen i ajuden i no s'estan quiets ni s'estan aletargats pensant doncs, que això ja passarà o que el problema no és amb ells. A mi sempre em fa pensar, doncs, per exemple, en un poema que diu van venir primer a buscar doncs, els jueus, però com que jo no era jueu no em passava res. Van venir a buscar doncs, els obrers, però com que jo no era cap obrer doncs, no va passar res. I així anaven buscant sempre les persones, diu, i quan em van venir buscant a mi, doncs no quedava ningú perquè pogués protestar i se me'n van endur, no? Per tant, jo penso que és això, el que no podem fer és que davant d'un fet tan important com era la invasió nazi, tothom es creués de braços, qui més qui menys va anar reaccionant. I en aquest llibre es veu claríssim que hi va haver persones que van agafar el compromís a nivell individual de posar el seu granet de sorra per anar contra el nazisme. Els passadors es jugaven la vida passant a la gent, però era la seva manera de col·laborar a que aquesta llibertat fos recuperada, no? I penso que amb llibres com aquest serveix perquè no quedi ningú que deixi de recordar, eh? Perquè, és clar, si després de tot el que van fer no ho escrivim, arribarà un moment que tota la seva feina quedarà en l'oblit. Amb llibres com aquest fem una equivalència amb aquell poema, no? Almenys que quedi algú per recordar.
Les històries dels passadors tenen aquest punt just d'humanitat per entendre les contradiccions d'una guerra, sovint. I jo crec que són persones anònimes que mai surten en els manuals d'història, però que són molt valuosos quan el govern britànic es va quedar sol davant l'ocupació nazi, no? Entenent que tot el continent europeu estava sota la invasió de Hitler, doncs va entendre que havia de fer aquestes xarxes d'evasió clandestines perquè poguessin continuar lluitant encara que fos soterradament. Aquestes xarxes d'evasió volia dir doncs, que hi havia gent de tot tipus que cadascú posava el seu granet de sorra. Hi havia la mestressa de casa que doncs, quan anava al mercat, a més del cistell de tomàquets, portava planells dels aliats, no? Que havia d'entregar en una botiga que en un altre lloc algú recollia. Hi havia persones que deixaven la seva bústia perquè servís de correu clandestí. Hi havia nanos que anaven a l'escola i dins la seva cartera portaven cartes secretes, ordres secretes dels aliats que continuaven lluitant a la França ocupada. Hi havia gent que havia de fugir per poder salvar les seves vides. El govern britànic va fer servir aquestes xarxes de la resistència per també que fossin utilitzades per la gent que fugia. Però què passava? Els podien amagar, els podien alimentar, els hi podien donar roba, però havien de creuar la frontera. El govern britànic va veure que qui havia d'ajudar a creuar la frontera, aquesta darrera baula, havia de ser gent que coneixia perfectament el territori, la muntanya, el clima, havien de ser físicament forts, havien de conèixer la vigilància, banda i banda de frontera, havien de saber el preu de la Guàrdia Civil, que tard o d'hora els trobarien amb un control. Les úniques persones que podien fer aquesta feina, que podien tancar aquesta cadena, eren els contrabandistes catalans, perquè eren els únics que podien conèixer tot aquest ventall d'informació que feia falta, no? Per tant, va ser el govern britànic que va anar a buscar els contrabandistes i aquests, responent a una nova realitat social, van deixar el farcell per passar persones. I crec que, evidentment, que els hi pagaven, però aquests guanys no compensaven el risc que corrien, perquè molt sovint aquests contrabandistes en la muntanya potser no els agafaven perquè era el seu terreny i el coneixien prou bé, però en canvi quan arribaven a casa podien trobar-se el cotxe de la Gestapo que els esperava a la porta.